Dimissió en bloc de les tres portaveus de la coordinadora d'entitats de l'Espluga de Francolí, provocant la dissolució d'aquest organisme creat el 2012 i que agrupava la majoria d'associacions socials, culturals i esportives del municipi. La recent creació del Consell Sectorial d'Entitats i del Consell Esportiu Municipal serien causa directa de la decisió, sumat a la davallada de participació de les entitats a la coordinadora. El problema ha sigut, jo crec, que per una part potser la coordinadora, el que era el simple fet era posar un comú totes les entitats, anar a una, i si necessitem aquesta força col·lectiva, després poder-ho tractar conjuntament a les portaveus, aportar-ho a l'Ajuntament. Clar, considerem que el fer aquest Consell, clar, potser ha provocat que les entitats, per una part, confonguessin una cosa amb l'altra i que finalment, doncs bé, que potser la coordinadora ara mateix no hi ha la necessitat de tenir-la, sinó que amb el propi Consell ja n'hi hauria suficient. L'organisme havia defensat fins ara els interessos de les entitats del municipi, com la necessitat dels espais de treball, la instal·lació de cartelleres o els canvis a la nit d'entitats, per exemple. També en reivindicacions col·lectives del municipi. La manca de relleu i d'assistència a les convocatòries, però, ha provocat que les tres actuals portaveus anunciessin aquest dijous la seva decisió de plegar i dissoldre l'organisme en un comunicat enviat a totes les entitats, una cinquantena. No es tanca la porta, però, a recuperar l'organisme en un futur si es considera necessari.